Hola a tothom, en aquest vídeo anem a instal·lar un Windows 11 sobre el VirtualBox 7. El VirtualBox 7 és una versió que ha sortit aquest any 23, a finals del 22-23, amb funcionalitats noves, i també us comentaré una mica les diferències entre un cas i l'altre. Trobareu altres vídeos en aquest canal que estan fets en VirtualBox 6, o sigui, només us comentaré la diferència perquè la resta de funcionalitats es mantenen més o menys similars. Llavors, el Windows 11 us el podeu descarregar des d'aquesta web de Microsoft, es pot descarregar lliure, aquí teniu la ISO, és la Multi-Edition ISO, que està en diferents versions i edicions, i ara veurem, i us la baixeu d'aquí. Llavors, què farem? Anem a anar aquí al VirtualBox, i jo el que faig és em crear una màquina nova, que li diré Windows 11. La ISO l'aniré a buscar, jo la tinc aquí, és aquesta d'aquí, és la versió 22H2, obrim, i una cosa a tenir en compte, la VirtualBox 7 hi ha aquesta versió d'instal·lació desatesa, aquest Unattended Installation. Aquí li podria posar jo quin usuari, quina llicència, quin hostname, però aquesta versió a mi no m'agrada de fer perquè hi ha parts que et perds de com configurar la màquina durant aquesta instal·lació. Per tant, jo sempre prefereixo fer-ho al mètode tradicional, que és faig aquest skip a Unattended Installation i que jo pugui configurar-me la màquina. Li donarem una mica més de memòria, que ho puc fer-ho amb aquesta màquina, una mica més de CPUs. Crearem un disc virtual de 80 GB, deixa per defecte creat. Important no seleccionar aquest pre-allocate full size, perquè si no el que faria seria reservar-nos aquestes 80 GB de disc, que no té sentit. És millor que el disc sigui dinàmic, virtual, i així es va consumint l'espai que necessita la màquina a l'hora de funcionar i no tot el disc de 80 GB. Per tant, li diem endavant, li diem aquí acabar, i ara veurem que abans de començar la instal·lació el que farem serà també treure-li la part de xarxa. És a dir, ara mateix no deixarem cap habilitador de xarxa instal·lat perquè aquesta màquina no pugui connectar-se a internet i no trobi cap connexió. Veurà ara el procés d'instal·lació per què? Perquè necessitem crear un usuari local i no ha de tenir connexió la màquina perquè ens funcioni. D'acord? Llavors anem a començar la instal·lació. Us comento també una pàgina que hi ha de referència que explica el procés a fer d'instal·lació perquè puguem crear els usuaris locals, sinó que fa Windows ara el que està demanant és que vinculi sempre una compte seva de Microsoft, important donar-li que voti des de CD o DVD, perquè si no, no ens començaria el procés d'instal·lació en aquest cas. Doncs el que us deia, el que volen és que l'usuari, fem servir els usuaris que estan vinculats al cloud o amb usuaris de Microsoft o que estiguin dones d'alta Microsoft. Llavors això el que no ens permet és crear-nos aquests usuaris locals directes sense haver d'estar vinculats a cap usuari en concret. Llavors l'instal·larem en anglès, però de versió el que farem serà de Spanish, a veure si està per aquí, ho posem en versió Spanish, de Spain. On estàs? Aquí. International Sort, i aquí li deixarem de moment amb Spanish, ja funcionarà. I anem a fer la instal·lació. Llavors, en aquest procés d'instal·lació, ens demanarà els paràmetres. Mentrestant us comento això que us deia d'aquesta pàgina, és aquesta pàgina d'aquí, com puc fer el bypass de la connexió a internet quan instal·lo el Windows 11, que us ho està explicant tot, i ara són aquests els passos que anirem a seguir. Ho dic perquè aquesta pàgina, que és interessant, us la deixaré en els comentaris, tenim els passos a seguir. Hi haurà un moment que haurem d'escriure aquí en el registre, haurem de canviar, des de consola, haurem de canviar algun paràmetre, com ens diu en aquest apartat d'aquí. Torno a la que és la instal·lació, no tinc clau del producte, penseu que estem en una versió que és per nosaltres, educativa, de prova, no ha d'anar en cap entorn productiu. Si hagués d'anar a algun entorn productiu o d'empresa, evidentment hauria de ser un sistema llicenciat. Agafarem la versió Professional, perquè així no ens donarà limitacions de cap tipus si després hem de donir aquesta màquina un domini o el que sigui. Acceptem el terme i llicència i farem una instal·lació directament sobre aquest disc de 80 GB, no li faré cap partició ni res, o per practicar podem fer una cosa. Farem una partició nova, la posarem de 40 GB, o farem més de 50 GB pel sistema, i així ens quedarien unes dades
ens quedaria una partició de dades doncs, en aquestes 31 gigas. Veureu que aquí ens crea particions per defecte, això són particions que necessita el propi sistema Windows per funcionar, en altres vídeos ja parlo del tema de particions. Ara ho instal·larem en aquesta partició primària que ens diu aquí de... mira, això no ho recordava, per instal·lar la versió de Windows necessita que el disc sigui de 52 gigas o més, és a dir, imagineu-vos el que ocupa. Per tant, què farem? Doncs no passa res, m'he equivocat, faig un delete i em tornarà a quedar un espai per particionar de 79 gigas, doncs el que farem serà una nova partició que serà li posarem de 70 gigas, a veure què passa, l'aplico i ens quedaria unes 10 gigas doncs, o 11 gigas sense utilitzar per dades. Val? I anem a instal·lar el sistema en aquesta partició 3. I a partir d'aquí em comença tot el procés de copiar de fitxers i de la instal·lació pròpia del sistema operatiu. Ara mateix s'ha copiat els fitxers, està desempaquetant tota la informació. Cal tenir en compte que la màquina anirà més ràpid. Aquí teniu els icones de disc de què està funcionant i escrivint, val? Sobre el disc VDI que té aquesta màquina muntat, i posaré aquí que no ho tapi. I l'altra interessant és la de CD, no? És a dir, que no hi hagi, doncs, està llegint operacions de CD, perquè ara la ISO està muntada en aquesta màquina com un CD-ROM. Ho dic perquè, a part del procés d'instal·lació i de la barra de progrés que es va movent, doncs sempre podeu mirar aquests icones per veure si està funcionant. Llavors, ara mateix el tema de xarxa no ens apareix aquí, però l'hem desactivat. Si anem als paràmetres, ara mateix aquesta màquina no té cap xarxa, l'hem desactivat totes, no hi ha cap adaptador actiu, per tant ara mateix aquesta màquina no tindrà sortida d'internet i és el que ens interessa per poder fer la instal·lació local d'aquesta màquina sense que ens depengui d'haver de connectar-nos a internet per registrar l'usuari. Mireu, doncs ja ha acabat, ara està aquí fent el restarting, li direm que la màquina ha de reiniciar i ara ja ens arrenca del disc, ja no arrenca del CD, de la ISO. Veureu que durant el procés d'instal·lació fa diversos reboots la màquina, molt característic en Windows, i ara ja està en aquest tram de configuració final, encara que sempre és enganyós ja està en moviment i si tira aquí la seva estona vol el seu temps. I aquí ens apareix ja la pantalla inicial on ens donarà la part d'assistent. Li posem Spain, que és el que li hem dit abans. Recordeu que tinc aquest document aquí que vaig seguint per poder fer aquesta part d'instal·lació ara per l'hora de fer el login amb l'usuari. Llavors el teclat jo no vull afegir-ne cap més, ara li farem un Spanish, a veure si trobo el catalan, no me'l deixa, no, buscaré Spanish, no vull afegir cap altre teclat, no, perdó, m'he equivocat jo, li dic que no em vull escollir cap més, això seria si treballéssim amb diversos teclats, però com que no és el cas. I ara aquí, veieu, diu no puc connectar-te i si no tenim connectivitat a internet no ens deixa continuar. Llavors aquí és on entra en joc aquest bypass que ens diu en aquest full d'aquí. Si aquí fem Shift F10, ens obre un CMD i des d'aquí dins diu que hem d'escriure OOBE contrabarra bypass NRO. I això el que fa és que la màquina l'obliga a reiniciar-se, tal com ens diuen aquí. Haurem de tornar a fer, em sembla, el pas aquest de configurar el teclat una altra vegada i ara sí que ens hauria de dir, segons diu aquest document, que no tinc internet i m'ha de deixar continuar amb el setup limitat, que és el que en altres versions de Windows podies fer sense problemes i que en aquesta versió 11 cal fer aquest petit canvi perquè funcioni. Per tant, tornem anant al mateix pas inicial, haurem d'escollir una altra vegada el teclat, si no m'equivoco, correcte, la regió és correcta. Vaig agafar
l'Spanish, no li afegirem cap altre teclat. Ara aquí em dirà que no diu, i ara veieu que ens apareix l'opció de no tinc internet, i com que no tinc internet continuo amb el setup limitat, val? Que ja ens està bé. I això el que fa és deixar-me crear un usuari local a la màquina. Li poso una contrasenya, torno a confirmar la contrasenya, i ara són les típiques preguntes de seguretat. Agafarem una pregunta, a totes li respondré igual. Això seria per si se'ns oblida la contrasenya poder fer algun mecanisme de recuperació. I agafarem una altra pregunta. El que us comentava abans de que si agafem el mètode desassistit, això ens el crea ja automàticament. Llavors li direm que no volem fer res, no habilitem, no permetem, no agafem només lo bàsic, agafarem lo mínim, no vull fer l'improvement, no vull dades, no. Això us recomano que aquesta instal·lació la feu una vegada, us guardeu aquesta imatge una vegada instal·lada a la màquina i així ja la teniu. Llavors val la pena invertir una mica més de temps en aquesta instal·lació inicial, configurar-la nosaltres manualment i després ja la tenim instal·lada. Aquesta màquina en podem fer un clon o una OVA o exportar-la i després si hem de tirar o hem de generar una màquina nova de Windows ja ho podrem fer d'una forma més ràpida. Per tant, ara està en l'última fase ja de configuració i una vegada fet aquí tindríem la màquina ja instal·lada i muntada. Aquesta màquina ara no té connexió encara, ens diu que no té sortida d'internet. I ara l'últim pas que ens queda per fer és que aquesta màquina es pugui posar per exemple en pantalla completa i pugui utilitzar certes funcionalitats del sistema, donat que està virtualitzat, i això ho farem amb les Guest Editions. Per tant, insertem aquest CD de les Guest Editions, és una peça de software que ens dona VirtualBox per donar funcionalitat a la màquina que per defecte no porta incorporada de la relació amb el que és la màquina física. Aquesta és la màquina virtual, aquesta és la meva màquina física, i per tant hem d'instal·lar aquestes Guest Editions perquè pugui aprofitar aquestes funcionalitats, com per exemple el que és compartir escriptoris, compartir carpetes, arrossegar fitxers d'una banda a l'altra. Tot això hem d'instal·lar aquestes Guest Editions perquè sigui funcional. Ara mateix moltes vegades us trobareu que a l'insertar el CD ja comença un procés d'instal·lació, ara no ha fet res, per tant ja el que faré serà obrir l'explorador de fitxers. Fixeu-vos que m'ha muntat un CD, que és aquest de les Guest Editions, i per aquí hi ha una VBox Guest Editions, que és aquesta d'aquí, la per defecte. I ara això, teòricament, ens començarà un procés d'instal·lació d'aquestes Guest Editions. A vegades us podeu trobar que això funciona automàtic, ho instal·larem per defecte a la carpeta que toqui, es fa la instal·lació. El que deia és que us podeu trobar a vegades que automàticament al muntar el CD faci ja que arranqui aquest procés d'instal·lació. Si no ho fa, anem nosaltres en el CD i li donem aquest executable d'instal·lació de les Guest Editions. I ens demana que la màquina reboti, per tant ho farem ara i així fem el reboot de la màquina. Aquí està reiniciant i ara veurem què ha passat. Per cert, aprofito per mirar si m'ha deixat muntat el CD en aquest Windows 11 paràmetres. Si vaig a l'emmagatzematge, veieu que m'ha quedat el CD de les Guest Editions, per tant el que podem fer és eliminar l'adjunció, no em deixa fer-ho ara, després amb la màquina parada o ho podem fer des del propi Windows, el podem treure des d'aquí. Llavors, jo ara entro amb aquest usuari local que hem creat abans i un cop tinc aquest usuari d'aquí, ara per exemple un cop estic dintre, si ara poso pantalla completa i tot ha anat bé, la màquina se m'hauria de posar per exemple a pantalla completa. Si no ha estat així, com sembla que és el cas, podríem mirar què passa, a veure si les Guest Editions on són ara. A vegades pot tardar, pot estar una estona a fer aquest refresh de driver de vídeo, us ho podeu trobar amb això. En principi la instal·lació ha anat correctament. I l'última cosa que si voleu ja podríem fer ara és aquesta màquina habilitar-li el que és la connexió a internet. Per tant, si anem en els paràmetres de la màquina, anem a xarxa
i aquest adaptador 4 li habilitem, ara no ens ho deixa canviar mentre la màquina està corrent. Bé, doncs haurem de fer-ho parant la màquina, val? El que farem serà venir aquí, apaguem la màquina, shutdown, val? I un cop tenim aquest shutdown fet, la màquina parada, em vaig aquí als paràmetres i ara teòricament m'hauria de deixar treure, que abans no em deixava, aquestes Guest Editions, l'elimino, no cal que hi hagi el Guest Editions muntat, i a xarxa l'ideal seria que habilitem el primer adaptador amb xarxa NAT. Tornem a arrencar la màquina i ara doncs a l'arrencar-la aquesta màquina sí que hauria de tenir doncs sortida a internet. També podeu deixar que la màquina un cop està configurada així doncs es deixi que s'actualitzi, perquè segurament d'aquesta ISO que ens hem baixat de Windows doncs possiblement no hi hagi doncs, les últimes actualitzacions, depèn de la data en què l'hagueu baixat, i així doncs el propi Windows 11, com sempre, hi haurà una part d'actualització que haurà d'anar fent periòdicament per tenir el sistema up-to-date, actualitzat. Ara teòricament arranca, estic aquí, vaig a connectar-me i aquí en principi ja tinc la màquina doncs, funcionant i aquest Windows 11 operatiu i a més doncs, amb connectivitat. Fixeu-vos que ara tinc l'icona aquí de xarxa, tinc el link ja que doncs, té xarxa i per tant ara segurament doncs, començarà algun procés d'actualització o de configuració que sigui necessari. Molt bé, doncs fins aquí el que volia fer, aquesta instal·lació del Windows 11. Moltes gràcies.